Manolo Garrido conversa amb gent de la llacuna. A Gent de la Llacuna parlem de batecs batucada. I per parlar-ne tenim amb nosaltres a la Letícia Poza, que és la presidenta, i la Tània Pérez, que és la vicepresidenta de l'Associació Cultural Musical Batecs Batucada. El concepte del nom, Batucada Batecs, Batecs Batucada, perquè ara m'explicaves que el nom està dissenyat perquè la cerca que es faci a les xarxes socials surti ràpidament això, no? Bueno, sí, a les xarxes socials està posat Batucada Batecs, però nosaltres som Batecs Batucada. I el nom d'on ve? Pues això va ser entre totes, vam fer un brainstorming, hemos decidido poner batecs por los latidos y per el soroll dels tambors, que són com un batecs, no? Doncs per això és el nom, entre totes. O sigui, Leti, això surt de la teva creativitat, o sigui, la primera persona que pensa que estaria bé aquí a Rofes, a la Llacuna, posar en marxa una iniciativa d'aquest tipus, surt del teu cap, del teu cor. Sí, bueno, jo porto al món de la batucada ja 15 anys, jo només tocava, mai havia dirigit un grup, teníem un altre grup a Madrid quan vivíem a Madrid, però jo no era la directora i aquí a Rofes pues, volia fer una coseta amb dones, perquè a Madrid era mixto i va ser super genial, però aquí me apetecía hacerlo de dones. I res, hi havia gent interessada i endavant, comentar-ho a 4 personetes i ja està. I ja està. Tu t'assabentes d'això i penses des del principi, jo m'apunto. Sí, més o menys sí. Em vaig assabentar que hi havia un grup de batecs i jo quan veia batucades això m'agradava molt, però jo no havia fet mai tampoc música ni res de semblant. Llavors, però des d'un principi em van dir que no calia saber-ne, que tots començaven des del primer i que estava superacollida, i la veritat que sí, que sense saber-ne des d'un principi em van acollir superbé i jo vaig pensar, ostres, que això és molt difícil, però no, amb elles i tot poquet a poquet anem aprenent entre totes, juntes, i la veritat que estic supercontenta. Perquè el concepte aquest de la música, això que deies, clar, és que jo no sé música, perquè si no sap música sembla que és més complicat, però no fa falta saber de música, no? O sigui, el que has de tenir és la voluntat, les ganes de compartir. També perquè era com una manera d'això, del nostre espai, a part això només de dones, com nosaltres. Vull dir, l'altre era com un més a més, no? Bueno, sí, saber tocar, òbviament que sí, no? Però mira, jo sense saber tocar, pues, gràcies a això he après bastantes coses. És fàcil, això de tocar? Lo básico és fàcil. Vull dir, són 4 temps, tots els instruments, està el 1, 2, 3, 4, y después metemos más golpecitos por el medio. Pero es un 1, 2, 3, 4, como cualquier instrumento. Es que es realmente como una batería, pero separada. Entonces no tienes que saber tocar toda la batería. Nosotros cuando nos juntamos es como si fuese un percusionista batería, pero cada una toca un sonidito de esa batería. Entonces es mucho más fácil que tocar una batería. I si mirem el calendari, m'explicava la Leti que això arranca més o menys després de l'estiu de l'any 23, més o menys. A setembre del 23. Ha anat ràpid tot això, perquè estem a la tardor de l'any 25, han passat 2 anys, ha anat ràpid o més o menys tu pensaves que les coses anirien amb aquesta velocitat, amb aquesta capacitat de que la gent s'apunti i participi? Per ser un poble petit, per mi ha estat una sorpresa. Una sorpresa? Sí, l'acollida de la gent, tanto para tocar que también para vernos, en el pueblo, la verdad, yo me sentía súper acogida. Es verdad que la gente no conocía, inclusive en el ayuntamiento había personas que no conocían lo que era una batucada y aún así nos estamos sintiendo apoyadas, más allá de que a la gente, claro, una cosa que no conoce puede gustar más o menos. Pero sí, ha ido tranquilamente y ahora sí que nos pasa que ahora vamos como mucho más rápido. Ràpid en el sentit de que hi ha més gent, hi ha més persones, hi ha més dones que volen apuntar-s'hi. Sí, a nivell de creixement i d'aprendissatge també. Sí, perquè ja tenim un grup de dones que ja saben. Doncs ya sabiendo unas pocas... Pueden explicar, pueden enseñar. Sí, o las otras se meten a ellas, siguen. Fue más complicado al inicio cuando nadie sabía.
porque todas tenían que aprender su instrumento, pero ahora ya la que se mete mira la de al lado y hace lo mismo. Ahora todo es más fácil, ¿no? Pero como siempre decimos, aguantamos el primer invierno juntas. Eso fue una prueba. Per què va ser una prova de compartir l'hivern? Perquè per el tema del clima, perquè Claro, el clima, la frustració d'anar allí, no sortia, i ai, són les 7, fa un fred i ara anem a la piscina a ensayar, però no surt, ¿no? Y bueno, ahí nos motivamos mucho. Sí, perquè aquí a l'hivern és molt... complicat. És molt complicat i tens que tenir ganes. A les 7 de la tarda sortir de casa, però bueno, si al final hi poses passió i t'agrada molt i ho tires cap endavant. I la família, Tània, què diu? Quan tu dius, escolta, que me'n vaig als assajos, No, sempre m'han apujat, o sigui, sí, endavant i tant. es van quedar sorpresos en principi? El meu marit m'apujava molt i m'ha dit, tu si ho vols fer, ho podràs fer. I els teus fills? Jo mateixa... I els teus fills? Què pensaven? Sí, els meus fills potser sí que van dir... I mama, on vas, a tocar? Sí. On vas, no? Encara... Sí, no, però després em veuen i estan supercontents i mira, també els agrada molt, sobretot al gran li agrada molt i es vol animar també. Perquè és complicat fer aquesta combinatòria del temps... Bueno, al final, de moment, com que al final ensagem un dia a la setmana, ara 2, alternant, jo per part meva, o sigui, m'ho puc gestionar bé. Que són 2 horetes al dimarts, vull dir, m'ho puc gestionar bé de moment. Jo no li trobo... És fàcil. El plantejament que teniu és de que la gent, en aquest cas són els dimarts, us veieu, parleu, toqueu i a partir d'allà perquè sigui un compromís assumible. I per la gent que no pot assumir aquest compromís, doncs tenim una altra alternativa que són els divendres d'assaig, que és un divendres al mes. Anem a veure, dimarts feu els assajos formals, del grup formal. Quantes dones sou ara mateix? 7. Que és el nucli fundacional, per dir-ho d'una manera, no? I després, els divendres, us trobeu amb persones que tenen voluntat de participar-hi, però que estan aprenent, s'estan rodant. I no volen tant compromís tota la setmana. Doncs fem un divendres al mes, perquè volen tocar, volen fer una coseta, és gent que també ve de cap de setmana a la llacuna, que els dimarts no pot. Clar. Doncs vam obrir aquesta possibilitat també per la gent que venia de fora, perquè arriben els divendres i per les 7 ja estan. Per facilitar una miqueta. Gent de la Llacuna conversa amb Manolo Garrido. Ara és el moment d'escoltar algunes de les vivències de les dones que formen part de Batecs Batucada. Hola, sóc la Sònia Montell i sóc una de les noves integrants del grup Batecs de la Llacuna. Estic molt contenta d'haver decidit apuntar-me perquè els vaig veure per la festa major i em van agradar molt. I l'altre dia vaig començar el primer assaig i va ser molt xulo, molt divertit. Són superdivertides i molt agradables. Ens van fer la presentació de tot el grup, de totes les instruccions i l'organització que tenen. Estan molt ben organitzades i la veritat és que em va agradar molt. I a més ja vam fer molta feina el primer dia i vam assajar ja diverses cançons i la veritat és que estic molt contenta. I de fet ara segurament ja aniré cada setmana a assajar amb les veteranes del grup perquè m'agrada molt i vull aprendre ràpid per aviam si fan alguna sortida, acompanyar-les i intentar fer-ho el millor possible. Així que estic molt contenta, la veritat, d'haver fet aquest pas i aprendre. Tinc moltes ganes d'aprendre i de fer-ho bé. Així que moltes gràcies. Jo em dic Dèbora, sóc una de les sòcies fundadores del grup Batecs Batucada. Estic molt orgullosa del camí que hem recorregut, ara hem fet 2 anys i vam començar sense nom, sense instruments, però amb tanta il·lusió i amb tantes ganes que pensàvem, potser el primer hivern ja no sobreviu el grup, perquè clar, sortir en ple hivern, conduir, perquè no, jo soc de Sant Joan de Mediona, de Cases Noves de Campardo, i altra gent doncs també, igual, no totes som de la Llacuna, n'hi ha de Sant Joan i algunes han provat d'altres indrets. Vam començar a tocar amb cubells preparats per a nosaltres, cubells de pintura, vam preparar les nostres pròpies masses i jo crec que aquesta il·lusió amb què vam començar crec que no ha minvat, ans al contrari, sembla que creixi, que és exponencial amb cada dona que entra. Estic també molt contenta perquè Batecs ens proporciona un lloc on podem deixar el nostre rol de mare, el nostre rol de parella, fins i tot rol
de dona treballadora i podem deixar tot a un cantó i simplement ser nosaltres mateixes creant i compartint i formant vincles que s'obren, ens obrim a altres converses, a coses que entre nosaltres ens podem acollir i ens podem abraçar, i per mi Batex s'ha convertit en un pilar molt, molt gran de la meva vida. Així que estic molt agraïda per aquest grup. Em dic Marta Pitet, soc veïna de la Llacuna i formo part del grup dels assajos del divendres de la batucada Batec. Feia molt de temps que volia participar a la batucada, però per temes personals i organitzatius no podia anar als assajos. Fins que les sòcies fonadores van decidir augmentar esforços i dia d'assaig per obrir la batucada a tota dona que hi volgués participar. El grup està format per un conjunt de dones fortes i atentes, divertides i alegres i molt diferents entre elles. És un grup acollidor, obert i potent, on totes són part d'un únic instrument, que és la batucada. Les estones juntes, tant d'assajos com més relaxada, sempre creen unes dinàmiques de suport, d'alegria i d'atenció a les altres. Allà totes tornem a ser simplement les que som, en un grup que ens dona llibertat i caliu. Estic molt contenta de formar part d'aquest grup i molt agraïda a les sòcies fonadores que van tirar endavant aquest projecte amb tantes dificultats inicials i tant d'amor. Hola, sóc la Carla i sóc de Can Xombo, al costat de Sant Joan de Mediona. Vaig conèixer el grup un dia per casualitat. Jo havia format part d'algun grup de tabalada, tabalers que acompanyen diables, i sempre havia tingut ganes de poder seguir després de la meva maternitat i de venir al poble. I això em va omplir d'il·lusió. Vaig arribar a un grup només de dones, superdivertides, que ho donaven tot, que cada dia feien esforços, on costava avançar un assaig i que sortissin els temes. Després de 2 anys ens hem trobat que estem a un grup on cada dia hi ha riures, hi ha comprensió, hi ha mirades les unes cap a les altres i a sobre hem millorat moltíssim. Hem millorat no només a l'hora de tocar, a més hem millorat en la forma de veure'ns, de parlar-nos i de poder escoltar-nos, que ho trobo superimportant. És un lloc segur, agradable, ple d'amor. Les mirades que ens dirigim les unes a les altres són precioses. Fins i tot quan hi ha algun malentès, és fàcil de parlar-hi. Per mi, els dimarts són batecs i vaig amb unes ganes terribles. És el dia que espero de la setmana i estic superagraïda a aquest grup. Estem escoltant a Gent de la Llacuna. Han passat 2 anys des de que arranca Batex Batucada i al llarg d'aquests anys hi ha hagut moments, si em permeteu, de molt d'èxit. Jo en recordo perfectament a la Festa Major de la Llacuna, la vostra presència a la plaça, que va ser apoteòsica, en el sentit que vosaltres estàu molt felices, es notava amb els ulls, l'expressió corporal que hi havia, de satisfacció, i després el carinyo, la percepció de la gent, quan va veure arribar a un grup de dones tocant aquests instruments amb aquesta melodia conegut però no tan conegut, va ser un moment, jo no sé si dir-li màgic, però va ser un moment destacat, no? Gràcies. Vosaltres, des de dintre, aquest moment com ho vau viure? Eufòriques. Sí, hi ha alguna... Eufòric perquè, a més, vull dir, poder tocar al nostre poble, vull dir, a nosaltres... I el programa de la Festa Major. Exactament, sí, vull dir... I el nucli central de la festa. Ens feia molta il·lusió, i sobre això que ens vam sentir superacollides, i molta gent que encara no ens coneixia, doncs gràcies també a això ens coneix més. Clar, és fàcil que la gent no tingui experiència musical, com explicava la Tània, però té aquesta voluntat de participar-hi. Mira, per exemple, hi ha gent gran que jo m'agradaria molt fer tallers amb ells, amb la gent gran de la Llacuna, de Rofes, i perquè algunes m'han dit, és que m'agrada molt la batucada, tal. Y sí que podríamos hacerlo. Yo, de hecho, bueno, es una idea que yo tinc al cap, como transgeneracional, fer alguna vegada algo transgeneracional, petits, medians i grans. I perquè ells, la gent gran també pot, no? Con sentades sencillas, també fa molt bé al cap, ¿no? Son otras dinámicas que también se puede meter la música a la gent gran por ahí.
I sí, puede hasta la gent gran. O sigui, no hi ha cap límit. Deies fa un moment que esteu pensant també de quina manera posar en marxa una iniciativa perquè els nois, les noies, puguin participar, no? Kids, o sigui, petits, Sí, petites, sí. Quan parlem de petits, Leti, estem parlant de nens i nenes de 7, 8 anys, 10 anys? Pregunto. Sí, 10 endavant, ja una miqueta de responsabilitat, perquè no és que sigui una extraescolar, no, és gent que vol venir a tocar. I pot ser que con 5, 6 encara no tens aquesta, saps? Però sí, jo crec que a partir de 10 anys ja comencen, no? L'últim de primària. Clar, això és una iniciativa cultural, musical, que arranca aquí a Rofes, on estem ara, precisament aquí estem. Sí, aquí, al local social de Rofes. El local social és on es cou, on comença tot. Això li dona una perspectiva perquè m'explicaven que és l'única entitat cultural que està domiciliada a Rofes. Vull dir... Que jo sàpiga, sé que hi havia abans associacions, ara no sé si estaran obertes. La nostra sí, és una associació oficial inscrita al Molí de Rofes. Això li dona també una singularitat, no? Que arranqui des de Rofes, evidentment obert a qualsevol persona, vingui d'on vingui, però del grup aquest de 7, Tània, la majoria són de Rofes, de la Llacuna, mig? Mig, de Rofes i de la Llacuna. I de Sant Joan, de Mediona, també n'arriben, i de Cases Noves, hi ha Can Xombo, venim del voltant. I si hem de fer una foto d'aquest grup de 7 o el grup dels divendres, si hem de fer una foto, podem fer un dibuix del tipus de dona que hi participa o és molt genèric? O sigui, hi ha dones que tenen família, dones que no tenen família, dones que tenen... Crec que la majoria tenim família, oi? Sí? Sí. Diria? No tenim jovenetes, per si de cas alguna de la Llacuna és sent. Més joves que vosaltres? Sí, més joves, vull dir. Dones de la Llacuna de 20, de 25, de 30, on esteu? Sortiu. Però que parles de dones, parleu sempre de dones. És a dir, els homes és una entitat que neix amb la voluntat d'aglutinar a dones. Sí. És un espai per nosaltres, no? Vam començar entre amigues, entre mamàs de l'escoleta, de l'escola, i per què no fem entre nosaltres, no? Que, sí, entre unes amiguetes i entre les noies de Rofes, que som un grupet que ens juntem per fer sopars i cosetes, i a la festa major fa 2 anys, a la festa major de Rofes, a taula, al sopar de germanor, pues salió la idea y oye, si montamos una batucada, sí, me encantaría, y aquí estem. I el repertori, d'on surt el repertori? El repertori és responsabilitat meva. Ah, no, sí. Això anava a dir-te, la gent hi participa o consulta o tu dius, hem de tocar això? A vegades jo porto una idea. Sí. Y hay días que si no la tengo terminada les propongo terminarla entre todas porque es un ejercicio musical muy bueno. Al final estos son como las matemáticas. Hay ciertos tiempos y tienen que entrar golpes y eso también nos hace a todas un poquito pensar. Normalmente lo llevo yo, pero llevo yo las propuestas enteras, pero bueno, hace este año que ellas ya, ahora que hemos empezado el nuevo curso con un nuevo repertorio, pues el otro día pues la prueba para ellas que ya saben, ¿no? Y también darles... Es propulsar cosas, ¿no? Sí, es decirles, hoy vamos a trabajar entre todas esto. Eso también al grupo le da mucha, ¿no? Es un reto para ellas, ¿no? Ya poder pensar en diseñar el repertorio, ¿no? Cogen la música desde otro lugar. Però quan parlem d'una batucada, com en el cas de Matex Batucada, els instruments són els mateixos? No són els mateixos, no sonen diferent, perquè tenen habilitats diferents i sonen de diferent manera. La Tània, quin instrument toca? Què és el que toques tu? Surdo de tercera. És el que vol dir? Explica això. A veure, bueno, jo com t'he dit tampoc sabia res de música i jo estic aprenent també, Jo tampoc. Però pues ja comencem la primera, la segona, que és el cor de la batucada, diguem, i després ja en les terceres. Bueno, i després tenim caixa, no? I el repique i no sé si em deixo per ara ja d'això. O sigui, la divisió seria aquesta, Leti? La divisió, i això de primera, segona, tercera, va en funció de l'habilitat que tinguis o...? De la afinación. Es un tema de afinación de instrumentos y como que va del más grave al más agudo. Però és més complicat tocar de tercera o de primera o de segona? O... Sí, hi ha diferències, sí.
en los instrumentos, depende de la habilidad de cada una o de cómo progresa, pues vamos poniendo en un lugar o en otro, o vamos intercambiando para que todas sepamos tocar un poco todo y sintamos lo que es los otros instrumentos. Escolta, Tani, el repertori, és fàcil agafar el ritme o la melodia que quan ve la directora i presidenta diu, un momento, no? És complicat? O sigui, agafar la melodia? He de dir, a veure, la Leti ens ho facilita molt, la veritat, perquè també ha de tenir molta paciència amb nosaltres i que ens costa una miqueta. Però al principi d'aprendre, o sigui, tots els principis sempre costa una miqueta. He de dir que jo quan vaig arribar ho vaig veure tot un món, dic, ui, això és molt difícil, em costarà molt. Però un cop vas agafant el ritme i ara quan ens ensenya algú nou, la veritat que ja sabent una miqueta més és més fàcil aprendre, la veritat. Ja no és tan complicat com al principi de tot. Totes les peces es poden interpretar fàcilment o hi ha alguna més complicada per la teva experiència, Tània? Jo crec que instruments. Vull dir, jo hi ha 2 instruments que de moment els veig una miqueta més complicat, com el repique i la caixa. Sí? Té més toques, per exemple, van a l'aire, és dir, sí, hi ha instruments més difícils que els altres. Els instruments és el que marca el coneixement, no? Depèn, perquè hi ha gent molt bona tocant, per exemple, marcació, que sol fa los 4 golpes, marca el tempo, 1, 2, 3, 4, y llevar el tiempo siempre y no moverte, ¿no? Tampoco es tan fácil. Y si te mueves, se mueve todo el grupo. Entonces, para mí, todos son importantes. Y cada una se va haciendo más a su instru. La que no se puede mover del tiempo es que no se puede mover porque nos vamos todas. Entonces, es muy importante, aunque solo da 4 golpes. El grup està format per 7 persones ara mateix. L'òptim, que seria 10, 8, el recomanable per la teva experiència? A mi m'agradaria tenir 50 dones a la llacuna amb nosaltres. 50 estaria ja súper per omplir tots els carrers. Quanto més, mejor. Si en 2 anys heu fet el que heu fet, penses, al futur, la perspectiva, no? Allò que mires, dius... Tenim el primer ensayo de divendres d'aquest curs y vienen a probar entre 4 y 7 nuevas personas, o sea que... ¿Això li preocupa a la directora i a la presidenta? O sigui, hi ha preocupació? Emoció. Emoció. És com unes mariposetes de gent nova, no? De si agradarà al grup... Bueno, em fa molta il·lusió. Ens fa a totes, no? Ja hi ha gent ara preparant l'assaig, que ha anat abans per preparar tot, la rotllana, els instruments, no? Totes estem molt inútils. S'ha de tenir una habilitat física, perquè em deia Leti, estic una miqueta lesionada per no sé què, és a dir, que necessites, per la vostra experiència, Leti, s'ha de tenir un cert entrenament també del cos o qualsevol persona, o t'has de cuidar especialment, o sigui... No, jo crec que qualsevol persona. Podría. Lo único que tenemos que cuidar una miqueta es la técnica de agarrar las mazas y las baquetas, que eso es lo que te puede tensionar cuando no sabes. Es la técnica de baterista y estas cosas, que es ya un poco más complicado, pero bueno, ir corrigiendo errores de posiciones, porque sí que puedes producirte tendinitis, que ya está. Pero bueno, corrigiendo técnica de manos y de palos, pues bé, no? La gent que estigui escoltant aquesta conversa amb la Tània i amb la Leti i té el cuc allò de la curiositat, què ha de fer? Apuntar-se? Sens dubte. Sí? Tot s'ha de provar al final. Jo sempre ho dic, si no hagués... tinc el gusanillo i no hagués provat, o un cop vaig començar que vaig dir, ui, això igual no és per mi, perquè primer ho vaig trobar una miqueta i m'hagués arrepentit molt. O sigui que jo animo a que sí que contacti allà a la nostra Instagram, no? Tenim el contacte i que endavant, vull dir, tot s'ha de provar. Són les reflexions que es feia Letícia Poza i Tània Pérez, que és la presidenta i la vicepresidenta de l'Associació Cultural Musical Batecs Batucada. Gràcies, companyes, molta sort i endavant. Gràcies. Manolo Garrido conversa amb gent de la llacuna.